Les Lesson Activity Toolkit són activitat en flash del programa Smart Notebook. Anem a veure concretament la Vortex Sort Text, que ens permet classificar 12 paraules en dos grups. Aquí tenim una activitat ja programada en la qual els alumnes haurien d'anar situant cadascuna de les paraules en un dels dos vòrtex segons correspongués. Revista s'escriu en V baixa, revolució també, i anem a provar si posem ovella amb la V alta. Ens diu que no i ens la rebutja. Canvi, el mateix. D'acord? I situaríem aquí. Depèn del nombre de paraules que fem, ens quedarà sota més paraules per poder anar classificant. Anem a veure com realitzar aquesta activitat. Primer de tot, anirem a la galeria, on trobarem les Lesson Activity Toolkit. A dins trobem les activitats, i a dins de les activitats trobem el Vortex Sort Text. Ens apareixen 6 possibilitats, que són totes iguals, excepte pel color. La integro a dins del full, arrossegant-la, i ara el que faig és redimensionar-la, perquè em càpiga en la pantalla. Perfecte. Anem a editar-la, i ara anem a definir el primer vòrtex, per exemple la V baixa, i el segon vòrtex la V de Barcelona, la V alta. Anem a començar a situar paraules. Si no volem que surti la lletra, doncs deixem l'espai en blanc. Amb la V baixa posarem aquestes dues. Només en farem dues per veure senzillament com funciona. I aquí situarem, per exemple, ambulància i, per exemple, biblioteca. L'ambulància la tenim definida amb el vòrtex B, biblioteca també, revolució i revista amb la V baixa. Si li diem OK, tenim aquestes paraules per relacionar. Revolució, exacte, revista, ambulància i biblioteca. Doncs vinga, ara ens les classifica perquè veiem com les hem posat. I si volem tornar a començar, apretem el reset i podem tornar a fer-ho.